Hola, Lutralectors! Avui estem amb... L'Oriol? I jo sóc la... Tracy? Què farem? No, què farem? Farem un girador de gravetat. Uau! Farem un instrument que reta la gravetat. I necessitem Una safata. un... Vas de precipitat. Molt bé. Una mica de... Aigua. Colorant. Fil. Tisores. Celos. Per decorar, Gomets. per fer el girador, agafar la safata, donar-li la volta i construir una creu amb els fils. I anem a enganxar aquest fil que no se'ns escapi i així podem construir la cistella. Li donem la volta i els que ens queda farem un nus per muntar la cistella. I ara ja tenim el nostre girador. Què podem fer? Girar. El decorem, no? Sí. Uala. Molt bé, Oriol! M'encanta la decoració que has fet. Xulíssim. Ara el repte és fer girar amb un... Vas de precipitat. I al vas de precipitat hi afegirem Aigua. Amb colorant. aigua amb colorant alimentari. I es tracta de fer-ho girar sense que et caigui ni una gota d'aigua. Una, dues i tres. Hola! Pensava que se'm queia a sobre. Oriol, t'ha caigut alguna cosa o no? No! Saps per què no se t'ha caigut, això? Per què? Quan girem molt ràpid alguna cosa, has vist algun cop la rentadora? Sí. La roba per on es queda? Per al voltant. Per al voltant. Com si volgués escapar-se de les parets. És quan el got gira, el líquid per on es queda? Per la paret de la roda que fa. I llavors no cau. I això se li diu força... Centrífuga. Força centrífuga. I aquest experiment li dediquem a La primera astronauta. la Valentina Tereshkova, que va ser la primera dona astronauta en viatjar a l'espai i va fer ni més ni menys que 48 voltes al planeta Terra. Xusilotres! Adéu.